Avui us faig un vídeo que tinc moltíssimes ganes de fer-vos perquè és tot el que he comprat de Halloween i de tardor en general. No sé si els que em coneixeu ho sabeu, però per mi la tardor és l'estació de l'any que més m'agrada de totes les estacions. Trobo que és una estació reconfortant i càlida i m'agrada molt aquesta sensació quan plou a fora o fa una mica de fred després de les caloroses nits d'estiu. I realment quan el sol baixa i de repent sents que hi ha aquestes tormentes de tardor i les fulles que cauen i comença a fer una mica de vent i una mica de fresca i aquesta atmosfera una mica més fosca i màgica i més introvertida, més interessant. M'agrada molt. Així que us presentaré les cosetes que he anat comprant. La primera és una de les coses que m'agrada més de la meva cuina, que em prenc cada matí de tardor. I és aquest cafè. És un cafè fet d'espècies. Posa fall-in-love. Hi ha aquest cor de tots els colors. I és un cor fet de fulles de tardor. Hi ha aquest taronja, una mica taronja carbassa, tardor, una mica fosc cap als marronosos. I després aquest vermell, també un vermell fi, o bastant també cap als tons marrons, i aquests tons una mica daurats, així, molt càlids i molt agradables. Aquest és un cafè que m'agrada molt perquè hi ha espècies aromàtiques, una mica com la canyella i el gengibre, i em sembla que hi ha bastant sucre. Potser hi ha una mica de nou moscada, no ho sé, però és molt càlid i realment fa molt tardor quan et prens un cafè així a la tarda, quan arribes a casa i que plou, o que fa fresqueta, o que has tingut un dia llarg i et prens aquest cafè. És molt agradable. Després m'he comprat aquesta petita carbassa de Halloween. La trobo boníssima. És petita, perquè la meva cara és molt petita, o sigui, això és realment... Mireu la meva mà, que també és molt petita. Molt petita. I aquesta carbasseta és molt maca perquè al vespre s'il·lumina i quan s'encén d'aquesta manera aquests tons daurats per dins, càlids i màgics, i té un petit somriure molt dolç, una mica terapella, potser és així com de les pel·lis americanes antigues, una mica vintage, dels nens que van a buscar els caramels, les llaminadures, i per tot el barri tots disfressats. Després tinc aquesta magnífica tassa de cafè per prendre el cafè. És absolutament perfecta. És bastant petita la tassa, no és gaire gran, però és perfecta pel te o pel cafè. I realment és
una carbaseta, m'agrada moltíssim la forma de la tassa, la trobo preciosa. Després tinc aquest gatet, és un gat boníssim, porta espelma, té un petit barret de bruixa taronja amb una petita estrella i té uns ulls molt grans, un nas petit, molt petit, de gat negre, i per darrere li poseu una petita espelma aquí dins i es il·luminen els ulls del gat i queden uns ulls grocs, grossos. És molt maco pel vespre, molt màgic. Després tinc aquesta espelma, és una espelma de poma i de carbassa, molt de tardor. Té aquesta tapa tan maca, daurada, amb aquesta carbassa tan gran que va d'aquí. L'olor que fa em recorda bastant a Pumpkin Juice de Harry Potter. Suposo que ho coneixeu, però és una olor boníssima de poma, molt fresca, molt dolça, amb una mica de sucre i de... no sé si és carbassa o és préssec, albercoc o una mica de nou. És increïble i em sembla que també té una mica com de nata, una mica de crema, és molt dolça, molt bona l'olor, però sobretot poma, canyella, molt fresca. Després tinc aquesta carbasseta tan maca. És una carbasseta molt dolça i molt suau de vellut. És molt agradable el tacte. Tota de vellut. La trobo tan càlida i és perfecta per veure-la cada dia quan fa fred i en tormentes i tens aquesta carbassa de color taronja cremat, de vellut, tota càlida, tota rodoneta. Després tinc aquesta tassa meravellosa. És una petita guineu de tardor taronja. Aquesta tassa és més gran. Com podeu veure, és bastant gran. És una tassa de tardor que m'agrada per prendre la xocolata amb nata als vespres. És molt dolça. Amb el seu naset petit, els ullets petits marrons, les orelletes punxegudes i aquesta nansa tan gran. És molt gran. Les seves puntetes blanques. Després tinc la meva tassa del matí. Aquesta és molt gran, una tassa molt grossa. És una tassa de Halloween i és molt
els gossets vestits de fantasmes amb les seves carbassetes per anar a buscar els caramels i les geminadures. I en aquests ratpenats hi ha un ambient una mica fosc, nocturn. I mireu a dins que maca. Amb dos fantasmes aquí, petits fantasmes. És una tassa de Halloween perfecta pel matí perquè és prou gran per posar-hi el cafè amb llet i una mica de sucre, que m'agrada a mi. Després tinc aquesta espelma, que és la meva espelma preferida de la tardor i realment és potser la meva espelma preferida de tots els temps. És una espelma de Yankee Candle i aquesta és la Pumpkin Spice Chai i és realment boníssima l'olor, és com si fos... És molt dolça, molt sucre, una mica de canyella, una mica de gengibre, una mica de nata, em sembla que hi ha nata i potser una mica de galeta i potser una mica de nou moscada i és realment com aquesta foto, amb el xai, el te, amb la petita carbasseta, la canyella. L'olor és boníssima. I es pot veure tots els olis essencials en totes les capes per dins. M'agrada moltíssim aquesta espelma, és realment increïble. Si les podeu provar, aquestes Yankees són increïbles realment. I no té gens d'olor artificial, sembla que us la pugueu menjar aquesta. Després he fet el dibuix. L'he fet jo mateixa, l'he pintat aquest petit gatet de Halloween negre amb aquesta carbasseta. I després he posat aquests puntets negre, taronja, negre, taronja, negre, taronja. Tot al voltant d'aquesta plata. Té una coroneta. I posa Happy Halloween. Ja us l'ensenyo de més a prop. Gotetes de bruixa. Després, aquesta és l'estrella del show d'avui. Mireu quin gatet més maco i més dolç. Aquest gatet em trobo que és molt vintage. És com si fos d'una pel·lícula antiga americana i és un gatet negre que somriu amb aquestes dents que fan una mica Alicia al País de les Meravelles amb aquests ulls verds molt grans, amb aquest llacet taronja i després té aquesta carbassa amb colors molt marronosos, molt cremats, molt antic, amb aquest somriure. Mireu, i té un barret de bruixa una mica com si fos de Merlí, amb aquest color lila i les estrelletes grogues. I pel darrere amb la seva
cua. I aquest gatet s'il·lumina. S'il·lumina de tots els colors, però us he de dir que estava bastant decepcionada perquè pensava que faria la llum aquella càlida de l'espelma tradicional i és més discotequero, però no passa res. M'agrada molt igualment, és molt maco. Aquest és el meu gatet de Halloween que, per cert, m'ha causat un malson un dia perquè no m'esperava i de sobte veig que hi ha aquest gat que somriu d'aquesta manera a l'habitació i m'ha fet bastanta por i després no podia mirar-lo, no podia dormir i he fet un malson, però ara ja som amics, no passa res. Després tinc aquest meravellós coixí. Mireu quin coixí més gran. És un coixí de tardor, va molt bé amb el meu fons de carbassetes i de fulles. I posa pumpkin spice and everything. Nice. That's what autumn is made of. M'agrada moltíssim. És un coixí molt càlid i molt dolç, molt tendre. I aquí podem veure el pumpkin spice latte i la caranaceta amb aquests tons de taronja cremant que m'agrada tant, una mica terracota, i amb aquest gris que anuncia les tardes una mica més fosques de la tardor. Però és un gris que és un gris càlid, no és un gris gens fred, i amb aquests tons d'ocre. Un coixí molt maco. Després tinc aquesta petita meravella, que és una petita meravella una mica vintage. Mireu quin carro de carabasses, que és preciós, sembla tan antic i de bruixeria, una mica vintage, com us dic. M'agrada molt aquesta bruixeta amb el seu barret i el seu vestit d'estella, amb la seva escombra i el petit fantasma que posa bu, bu, i el gatet negre que vol sortir de la carbassa amb el petit ratpenat i una mòmia aquí amb una carbassa. És preciós. Mireu quina petita meravella, m'agrada moltíssim. M'agrada molt, és que ho trobo tan espectacular i només m'ha costat 9 euros, és que és preciós. Després tinc aquesta petita gerra de galetes, és un pot i és realment gros i magnífic. Aquests colors tan llampants de tardor, tan càlids, i aquí podem posar les galetes i els biscuits que fem per la tardor, una mica així, tipus amb canyella i vainilla, molt càlid. O les galetetes i pastetes de te de la Mauri.
cartonet.